Hola de nou. Dins del mòdul 6, sobre paràsits i nutrició, ens queda estudiar en la lliçó 6-5 els estodes intestinals i els seus efectes sobre la nutrició humana. Començarem per l'estudi de la malaltia parasitària anomenada difilobotriosi, provocada pel cestode Dibotriocephalus latus, també conegut com Difilobotrium latum o tènia del peix. Es tracta d'un paràsit de l'intestí prim humà i pot arribar a més de 10 metres de longitud. També es dona en mamífers depredadors de peixos, com ara el gos, el gat, la foca, el bisó, l'os o el porc. Com es pot observar a la figura del cicle biològic, l'ésser humà s'infesta quan menja peix d'aigua dolça, cru o poc cuinat, el lluç de riu, la perca, el salmó, etc. amb la larva plerocercoid o espargar en la seva musculatura. La difilobotriosi és una parasitosi que pot passar totalment desapercebuda o bé desencadenar símptomes inespecífics o també produir anèmia. Els individus afectats presentaran símptomes digestius del tipus dolor abdominal, fam dolorosa, plenitud gàstrica i sacietat precoç. De manera general, aquest cestode causa malabsorció crònica de nutrients. Competeix per la vitamina B12 amb l'hoste, impedint la formació del factor intrínsec. I a més, afecta l'absorció de l'àcid fòlic o B9, necessari per a la producció dels glòbuls vermells. El dèficit de B12 i de vegades acompanyat de dèficit d'àcid fòlic provocarà l'aparició d'una anèmia denominada megaloblàstica o botriocefàlica en el 2% dels casos. La segona cestodosi intestinal que anem a estudiar és la teniosi. La teniosi per tenia saginata, tenia bovina, tenia solium, tenia porcina o la tenia asiàtica, tenia asiàtica. Les persones s'infesten al menjar carn de boví, per al cas de tènia saginata, o carn de porc, per al cas de solium i asiàtica, sempre que aquesta es consuma crua o mal cuita i continga la larva cisticerc. Les persones parasitades potser no presenten símptomes o que aquests siguin molt lleus. El signe més visible és el pas actiu d'anells a través de l'anus o apareix l'acompanyant de la femta. Els pacients amb tènia saginata, que pot mesurar fins 10 metres, sovint experimenten més símptomes que aquells amb tènia solium, que pot aplegar a un màxim de 3 metres de longitud. Els símptomes digestius, dolor abdominal, fam dolorosa, pèrdua de pes i malestar estomacal s'associen amb irritació mecànica i síndromes de malabsorció intestinal. I fins i tot, quan la parasitació es prolonga al llarg dels anys, pot donar anèmia. En estudis sobre tènia saginata s'enumeren els símptomes i signes per ordre de freqüència. El més freqüent seria la eliminació activa d'anells en el 98% dels casos, seguit de dolor epigàstric en el 35% i nàusees, vòmits i sensació de fam en el 32% dels casos. Com a símptomes extradigestius s'ha descrit la urticària i trastorns nerviosos per la producció de substàncies tòxiques per part del cestode, en un 10% dels casos. També s'ha descrit la eosinofília perifèrica per al 13% dels casos. Com en lliçons anteriors, us deixem bibliografia relacionada perquè completeu la vostra formació sobre aquesta lliçó. Moltes gràcies per la vostra atenció.